estem ja pràcticament a les portes del Nadal i hi ha indústries que fa setmanes que s'han posat les piles i treballen a tot gas, que es diu popularment. És el cas de la indústria torronera d'Alacant, que ja ho tenen pràcticament tot a punt per a donar cobertura a la gran demanda que reben des de tot el món, sobretot des del nostre país, però també des de fora de les nostres fronteres. Si els pareix de com va la temporada, anem a parlar ara mateix en directe. Ens n'anem a Alacant perquè allà tenim este matí el senyor Federico Moncunill, que és el secretari general del Consell Regulador de Xixona i Torrons d'Alacant. Senyor Moncunill, bon dia, benvingut. Bon dia. Què tal, com estem? A veure, com se'ls presenta el Nadal, com se'ls presenta la temporada? La temporada està resultant potser millor de lo que s'esperava al principi. A dia d'avui tenim un creixement positiu en lo que són la producció i les expectatives de ventes i, per tant, estem força satisfets, tot i que hem de ser prudents perquè encara no ha acabat la temporada. Sí, senyor Moncunill, si no m'equivoco, l'any passat les vendes van caure al voltant d'un 5%, suposo que per culpa de la crisi. Per a aquesta temporada, el creixement es podria quantificar ja? No, però no crec que sigui molt diferent d'una pujada del 3-3,5%. Podria anar per aquí. 3,5%. A veure, els preus pugen enguany, baixen, es mantenen, resulten competitius? Els preus es mantenen pràcticament al mateix nivell que l'any passat i el que hem detectat és que el consum familiar, igual que va passar l'any passat, està mantenint les vendes. Està mantenint les vendes, no? A veure, busquem xifres. Quants quilos de torró estan preparant enguany les diferents marques que aglutina el Consell Regulador de Xixona i dels Torrons d'Alacant? Pues de Xixona sortiran 20 milions de quilos, aproximadament. 20 milions de quilos, no? Efectivament. La majoria per a consum nacional estranger. On van a parar aquests 20 milions de quilos de torró? El 85% és producció, és venda nacional i el 15% aproximadament va a l'exportació. Aquesta campanya també ha sigut positiva, l'exportació, perquè quan es van tancar els acords, que va ser abans de l'estiu, com sempre, l'euro estava bastant fluixet i, per tant, les vendes en Mèxic i sud d'Estats Units van repuntar un 10% aproximadament. Amb aquesta entrada bona de l'exportació i un manteniment del mercat nacional és el que fa que la producció i les vendes totals d'aquesta campanya pensem que poden ser positives. Senyor Moncunill, no només mengem torró a Espanya, citava vostè Estats Units i Mèxic. Qui són el principal mercat més enllà del nostre país? Qui són els nostres principals clients en aquests moments, els seus principals clients? Pues per als nostres empresaris en exportació és la població hispana que viu en el sud dels Estats Units i també en Mèxic. Són els principals destinos en volum econòmic. Mèxic i el sud dels Estats Units, no? Població hispana. A veure, i quines serien les varietats més consumides? Les tradicionals, les novetats, quines serien? Bueno, com sabem, el torró amb denominació d'origen és torró d'Alacant i torró de Xixona i aquí no n'hi ha gaires invencions perquè els nostres empresaris el fan més o menys igual des de fa 400 anys, ni més ni menys. Però sí que és veritat que hem tret el torró d'Alacant sense sucre i el torró de Xixona sense sucre. És veritat que en l'exportació predomina el torró d'Alacant, que com sabem es diu d'Alacant perquè sortia del port d'Alacant, i el torró de Xixona es consumeix una mica més en producció nacional, però són les dues estrelles. Després podem tenir altres tipus de torró, com amb varietats de xocolata o amb llema també es consumeix prou. Senyor Moncunill, segueixen tenint competència deslleial, sí o no? Sí. Sí, existeix encara, no?
Sí, sí, sí. Fora de la Unió Europea, que és on no tenim armes jurídiques tan contundents, perquè dintre de la Unió Europea sí que les tenim, i es falsifica bastant. Torró tipus Alacant sense que tingui ni la qualitat ni la garantia i per descomptat a un preu més baix. Fan competència deslleial en Argentina, en Mèxic, hem trobat també en Xile. Hi ha casos, sí. I en estos llocs... Es falsifica perquè... Sí, en estos llocs, disculpe, utilitzen la seva marca, utilitzen la denominació d'origen fins i tot? Clar, ells el que fan és fan el torró com volen o com poden i ponen tipo Alicante o tipo Gijona i confunden al consumidor i perjudicar a nostres empresarios. Perquè en teoria, per exemple, en Argentina, coneixen el nostre torró? Saben què és el torró d'Alacant i el torró de Xixona? Sí. Es sorprendria de quan anem i viatgem que la gent conegui el torró de Xixona, que és una població petita de 8.500 habitants de la Comunitat Valenciana, o el torró d'Alacant. És sorprenent el grau de coneixement que té la gent que és hispana i que fa el Nadal amb torró, com coneixen i com el valoren. Això és gràcies, potser, als valencians, que han passejat per tot el món, no? Això és, evidentment, el mèrit dels xixonencos i dels valencians que han passejat el torró. Aquesta és la gran aportació del xixonenc, que el torró ja existia. Ell el que fa és portar-lo a les grans ciutats. Quan es fa la recollida de l'almel al mes de setembre, ells agarren les cavalleries a l'octubre o al novembre i el torró sempre arribava al Nadal a les grans ciutats, on, per cert, no els deixaven entrar, perquè estaven els gremis de pasteleros i confiteros i els hi costa i tenen que lluitar fins que al final ho aconsegueixen i venen el torró en les places principals. Una història molt interessant. Dèiem que Xixona és, evidentment, una localitat xicoteta en habitants, no en reconeixement internacional, com està dient vostè. Quanta gent està treballant en la indústria del torró en aquests moments? Pues està treballant al voltant de les 2.000 persones. No arribarà, 1.800, 2.000. Senyor Moncunill, demà és un dia important per a vostès, perquè inauguren aquesta nova seu del Consell Regulador del Torró de Xixona i Alacant. Efectivament, demà tenim que posar el final a un projecte que és tota la construcció de l'edifici, els nous serveis que estem donant en formació, en laboratoris de qualitat, de control de qualitat, en promoció, en donar a conèixer el patrimoni i la cultura del torró de Xixona i el torró d'Alacant. I demà, efectivament, esperem que amb la presència del president Camps podem inaugurar aquesta nova sede. Senyor Federico Moncunill, secretari general del Consell Regulador del Torró de Xixona i d'Alacant, desitjar-los que tinguin una bona campanya, una gran campanya i que els vagi bé demà, sobretot en aquest acte d'inauguració de la nova seu del Consell Regulador, i gràcies per haver-nos acompanyat este matí. Moltes gràcies a vostès i als seus oients.